Mira, Marina. Ara, hòstia. Avui sí, Ja ves. Vaig a pillar-me un plàtan, no? Passa com els del Chons, amb els de Chinochano. Déu-n'hi-do, no? Bueno, además si no disimula un poco. Don Carlos mira. Però Marina? Hòstia, l'Olivares no s'estira gens. Sí, d'estribor. Hòstia, anem molt bé les ciabogues, però els llargs fatal. Fatal. S'ha la pelada una mica curta, Remo. Va. Cago en cony, hòstia santa. Les ciabogues de puta mare, però els llargs fatal. No és aigua, Tinc aigua, si vols. Vinga! Hòstia, Santa Cristina busca molt poquet endavant, no? És veritat, s'estiren, sí, sí. Sí, fan parades super curtes.
L'ha guanyat o no? Que estava veient pues calculat. Va tot bo! Estan en diagonal. Molt bé, Bètolo, molt bé, molt bé. Última si aboga, ara. Vagi no zaino! No, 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 no. No pot ser, no pot ser. No pot ser. Hòstia puta, Santa Cristina, Ah, vale, vale. Pobre, ja. Ja està bé o no? Sí, sí, Què va? Molt bé el Bètolo, molt bé. Sí, senyor. Últim llarg, últim llarg, últim llarg, últim llarg. La vaca han adelantat al Santa Cristina i tot. Han adelantat a Santa Cristina, a la Ciaboga. Va, últim llarg, a tope! Va!